valencians es remunta a l'època dels Borja. A Oliva, a la Safor, encara recorden aquelles històries de pirates, de maceros i de batalles acanyades. Això sí, sempre amb canyes de sucre. Oliva en el segle XV era pionera en el que era l'exportació del sucre a tota Europa. I ara no en queda res d'això. Ara no res. Bueno, queda algo, no? Bueno, sí, Queda l'edifici de l'Enginy. Un edifici impressionant perquè és gòtic valencià civil i en queden molts pocs en tot el país, saps? O sigui que ara tots els camps que envolten Oliva ara són de taronges, però fa 500 anys que es plantava ahí. Pues canya de sucre. Canya de sucre. Els moros la porten, però no es desenvolupa, no es planta així de manera extensiva. Era una cosa més per a ús medicinal, un producte de luxe. És després de la Reconquesta, quan ja li veuen que li poden treure rasquit a l'assunt, que li poden treure benefici. Rendiment, no? D'així, no? Aquells primers habitants ja que començarien a veure el sucre, això seria massa per a la carabassa, no? Heretem d'ahir tota una sèrie de dolços que els àrabs dominaven, confits, l'arnadí, el panfígol, el codonyat... I ara deixem passar de sucre, què queda, a Oliva? Sou llepols? Llepols, mos diuen lleiets, així. Lleiets, de mal nom? Sí. Els pobles de la contornada? Sí. I això vol dir, això ve de llepols? Home, així, pastisseries, això n'hi ha... I els pastelons, que cada celebració es fa pasteló. Pasteló que és dolç. Pasteló és un pastís dolç, sí. Un pastís dolç. Perquè així el pastís, no? El pastís és salat. Ja està més per salat. Ah, sí, el pastís, el pastisset, digueu, és per a salat. Sí, o de tomaca... Un pastís de brosses, per exemple. Camambleda. Morrongo és el pimentó, no? Sí, correcte. El camambleda, també farem pèsols... Això seria un pastís, no? Un pastís de bledes. Pastisset, sí. Veig gent ahí ja com comboi, no? Sí, a veure, mira, és que estan assajant l'ambaixada de l'enginy del sucre. Dos caramels Hasta el famós enginy. Ahí podeu veure les arcades gòtiques del segle XV. Això és la part de davant de l'enginy. Ja que parlem tant de sucre, a veure, una pregunta senzilleta per als dos. Quants tipus de sucre coneixeu? Moreno, sucre moreno. Bueno, i el blanc, no? Sucre de canya, sucre cremat, El sucre refinat. sucre glacé, un tarrosset de sucre, de remolatxa... Inclús sucre de canella, he sentit a vegades. El sucre és la clau de l'obra perquè tu tens així un enginy on emmagatzemaven el sucre que es treia de la canyamel. Entonces, simulem com els masers treballen aquesta canyamel, com la porten, com va treballant-se. I els pirates parlen en ells, negocien, hi ha una negociació, volen emportar-se el sucre... Clar, els pirates que atacaven aquestes costes, Barbarroja, Dragut, eren moros, moriscos fugits també, que se sumaven a la pirateria i venien així a fer mal, coneixien el territori. Venien a fer mal, Tot el mal que podien. Clar. Bonet, de qui es protegiran? Això, dona, de qui protegireu? En primer lloc, de nosaltres mateixos, això està clar. I dels roders, i del senyor, i de qui passa falta.